L'exposició itinerant del Museu de Prehistòria de València, Restes de vida, restes de mort, ha arribat al Museu Municipal d'Alzira, on va ser inaugurada el passat 25 de març. La mostra pretén sintetitzar el seu coneixement sobre les societats prehistòriques a través dels avanços en el camp de l'arqueologia funerària i de l'osteoarqueologia al nostre àmbit. Este tipus d'arqueologia permet entendre els comportaments socials i culturals dels nostres avantpassats a través de diferents elements i formes de soterrament i també de les pròpies restes. Este fet permet disposar d'una informació molt valuosa perquè dona a conèixer no tan sols la seva mort, sinó també com va ser la seva vida. La mort i la relació amb esta és el fil argumental d'esta exposició. L'exposició parla efectivament de vida i de mort. Està dividida en 4 apartats. En un primer moment mirem la mort avui, com avui diferents poblacions al llarg del món presenten i viuen la mort, i totes aquestes diferències que trobem ens serveixen per a després comprendre com durant tota la prehistòria també hi ha moltes diferències des dels moments més antics, que són els del Paleolític superior, els caçadors-recol·lectors, fins a l'edat del bronze, que és l'última que tenim representada a l'exposició, com aquests canvis se van reflectint segons els canvis socials que van produint-se. Per a poder entendre què és el que ens explica les restes, tenim un apartat dedicat al que anomenem l'arqueologia funerària, és a dir, com l'arqueologia interpreta aquestes restes que estan enterrades voluntàriament per una sèrie de grups i què signifiquen. Analitzem el cos humà i què està dient-nos cada os d'estos que hem pogut recuperar en les excavacions arqueològiques. I en una última part podem trobar el que són les restes representatives d'aquells enterraments que s'han trobat a la nostra comunitat. L'exposició aborda per primera vegada a la Comunitat Valenciana una revisió exhaustiva sobre l'arqueologia de la mort. L'estudi de l'arqueologia de la mort realment és important i des de sempre s'ha tocat. El que passa és que darrerament està reprenint-se l'estudi de les restes humanes des d'unes altres perspectives que donen moltíssima més informació. És la primera vegada que així a la nostra comunitat es fa una mostra d'aquest estil, parlant exclusivament de jaciments valencians, amb restes que corresponen als nostres avantpassats, i per tant estem donant una informació, diguem que primerenca, perquè moltes de les restes i de les informacions que presentem pràcticament estan recent excavades i recent publicades per els seus investigadors. La mostra arriba a la capital de la Ribera Alta després d'haver estat visitada a l'Espai Cultural de Sant Domènec de Xàtiva per més de 2.500 persones en tan sols 2 mesos, una xifra rècord en el registre d'assistència a mostres itinerants. La vocació d'esta mostra i la vocació del Departament de Difusió del Museu de Prehistòria de València és precisament que aquestes exposicions itineren fonamentalment dins del nostre àmbit provincial, però també després d'eixir a fora. Va estar 3 mesos en el Museu de Prehistòria de València, després ha estat també a Xàtiva, ara estem a Alzira fins a finals del mes de juny i després tenim prevista una nova itinerància a Elx i segurament que continuarem al llarg de l'any que ve en altres museus que ja han mostrat interès. La ciutat d'Alzira es veu representada en esta mostra gràcies a la cessió del Museu de Prehistòria de València. El Museu de Prehistòria de València ha cedit els materials del jaciment de la Cova dels Gats, d'ací d'Alzira, que es troben a la vitrina que representa el moment del campaniforme. Són uns vasos de ceràmica molt importants que reflecteixen el trànsit del món europeu en aquest moment i que es van trobar així. El regidor de Cultura de l'Ajuntament d'Alzira presenta la inauguració d'esta mostra. Ha explicat la importància d'esta exposició des del punt de vista divulgatiu. Les 2 sales temporals del Museu Municipal d'Alzira, la sala A i la sala B, per la següent magnitud, ha ocupat 2 sales. Una exposició molt important, crec que és molt interessant, emotiva i didàctica al mateix temps. Emotiva perquè s'exposen peces que se va trobar en el grup d'Estretxe, així en Alzira, en 1965. Entre una de les peces que se trobaren va ser el vaso campaniforme, trobat per 13 persones d'ací d'Alzira. Avui reunim quasi tots, tota aquesta gent així en l'exposició. La veritat per a nosaltres també és molt emotiu, és rememorar un poquet tota aquesta data i al mateix temps també és una exposició molt didàctica, molt interactiva perquè tots els xiquets, inclús tots els instituts, puguin visitar-la. Poden visitar esta exposició, Restes de vida, restes de mort, fins el proper 26 de juny. Després l'exposició viatjarà a altres ciutats, com ara Elx.